l'event d'aquest vespre d'Enys és un exemple que no s'ha d'estar parat i premiar les accions que desperten empaties. Ens en sortirem només treballant precisament en qualitat, amb la qualitat amb la qualitat humana i empresarial dels que avui rebran premis. Vull felicitar els premiats, naturalment, però vull felicitar efusivament a l'Ajuntament d'Arenys de Mar per aquestes idees. Això és donar corda a un teixit que hi ha emprenedor i generós que fa poble i que fa marca Arenys. Sou el motor que fa bategar la vida social, comercial, econòmica de la nostra vila. Aquesta sala avui fa molt de goig.